El tercer clasificado, Javier Huerta Fabada. Ha acumulat 14 punts en la classificació júnior masculina, s'endú la tercera posició d'esta categoria. Álvaro París Aliena, segundo clasificado. Ha participat també en 8 carreres, ha sumat 12 punts en la classificació júnior masculina. Està optant per aquesta segona posició i el premi econòmic amb el que està dotant de 250 euros. Y el primer premio de esta categoría junior masculina es para Xavier Pons Rubio. Que s'endú la primera posició de la categoria júnior. Anem ja en la categoria femenina júnior i la primera classificada ha sigut Nerea García Ayuso. Nerea García Ayuso,